Durant tres dies, el 27è simposi del vehicle elèctric al Saló de Referència Mundial del Sector reuneix 500 experts i 170 expositors de tot el món que per primera vegada exposen les seves novetats a Barcelona. S'hi poden veure, per exemple, les últimes tecnologies en bateries d'alta capacitat o punts de recàrrega ràpida i també els prototips més futuristes. L'alcalde Xavier Trias ha presidit la inauguració del Saló i ha donat la benvinguda als assistents. De 170 expositors, i un 90% de tots els participants són internacionals. Això confirma que la mobilitat elèctrica és un sector estratègic de futur amb un potencial enorme de desenvolupament. Catalunya i Barcelona disposen ja d'elements claus pel desenvolupament d'aquesta electromobilitat i tenim una bona estructura de recerca i de coneixement, mà d'obra qualificada i preparada i una important xarxa d'indústries auxiliars que han fet de la internacionalització i la innovació el seu objectiu estratègic prioritari. Entre els estants s'hi poden trobar el que l'Ajuntament i la Generalitat tenen conjuntament i on s'explica, per exemple, que Barcelona ja és la ciutat europea amb més motos elèctriques. Una mica més enllà trobem el taxi del futur proper de la ciutat, l'NV200, que es fabricarà a la planta de Nissan de la Zona Franca a partir de l'estiu que ve i que oferirà una autonomia d'uns 200 quilòmetres. Nosotros necesitamos de hasta 30 minutos para cargar el 80% de la batería, pero no necesitamos de cargarla toda. Entonces, tomando un café, el usuario se puede cargar una buena parte de la batería y empezar una otra vez la vuelta. Pero ahí, claro que tiene que funcionar la red de infraestructura con estaciones de carga en las paradas específicas del taxi. L'Ajuntament ja treballa en l'impuls d'aquests carregadors i d'altres mesures com l'aparcament gratuït a les zones verda i blava o la reducció d'impostos per afavorir la implantació d'aquests vehicles, una indústria de la mobilitat del futur que permet estalviar uns 100 euros per cada 1.000 quilòmetres i, a més, reduir la contaminació.